programa. Ave Maria, fes-nos tots i benvinguts a Debades, el podcast del terreno. Compartim estudi en Cinteta, que la tenim aquí. Sí, aquí Cinteta, al control tècnic. Aquí està, primera fila. No es pot fumar, eh? Sí que es pot. Que no, que hi ha detector de fum. Que no trec la fum, me la trago tota. No la deixo sortir. Me la quedo tota per mi. Sí. Que no et va el metgero. No. I és un cipo. Quan vulguis comencem. Xic, deixa'm pegar 2 caladetes a cada perro, home. Caserita, no te acuestes a dormir sin comerte un cucurucho de maní. O sí, amics oients, avui no tenim altra feina que fer un programa dedicat a tots vosaltres. Estem aquí a la ràdio i obrirem les línies telefòniques perquè mos truquéssiu i mos poguéssiu parlar d'este tema que hem triat avui, que no és altre que l'amor. Dic, no sé si ho has vist. Que... M'he tragat tota la fum. No he fet res. Ja, els teus collons, no? Veus? Ja Veus? ho he vist. I ara després me'n pegaré una altra. Que sí. Sí. Comencem. Ara sí, comencem. Adelante. Estàs enxonat o desenamorat? Truca al telèfon del programa 977 70 0169. Pregunta per mi, per Cinteta. Bueno, ja estan entrant les primeres trucades. Esperemos un momentet i sentim el fil d'esta cançó. No debiste preocuparte, amor. Cinteta, o l'agafes o penja. Sí. És que telefoneja. Vol parlar, eh? Escolta'm, agafa'l. Agafa'l i dice que s'espera. Sí, que s'espera. Sí. ¿Para qué mortificarme la razón? Buena tarde. Buena tarde. En estos momentos las líneas están todas ocupadas. Cinteta? Espérase un momentito. Estic aquí, Ferran? Chato? T'ha dit Ferran. A casa trucant. T'ha dit Ferran. Bona tarda. En qui parlem i... Soc jo, soc Juanita. Muy bien. I això, pues, en Sí. qui parlem i d'on ets? Pues bona tarda, soc jo, Juanita d'Amposta. Sí, dona, ja et conec. Que estàs a l'exili o què? Sí? I què? Què mos Sí. contes? Pues escolta'm, Com te va l'amor? ja ho sé que el tema és l'amor. És important. I què me n'has de dir de l'amor, Chato? Això dic jo. Què m'has de dir de l'amor, tu, Juanita? Conta-mos. Què ho passa tot amb això, l'amor? És algo que te fas gran i encara que et fegues gran, Sí. les sensacions estan allí. Mon iaio dia que encara que no se li aixequés, a ell se li fica la pell de gallina, se li fica cada vegada que veu una senyora Pues ben mira, vestida i igual que el meu home. aseada, Igualet que el meu home. com si fos diumenge. Com si fos diumenge. El meu home pensava igualet, home. Pues potser vas coincidir en ell el de Carlos, que sempre anava cada L'home diumenge. segur. Pepito. No. Sí. El Grillo, aquell No, Grillo no. Babió. del grigollo, aquell dels O de cafès, Babio. del sucre. No, del sucre no. Escolta'm, i què mos has de contar del teu home? Explica-mos. Pues bueno, jo tenia un tema, no?, Sí, que què volia més? compartir amb tots vosaltres, perquè es va morir el meu home, Alfonso, i se va morir una tarda tonta perquè no estava catòlic. No estava catòlic. I què tenia? Tenia anys. Ja. Los anys pesen, no? Sí. Diríem. Espera't que me s'estan fent les mandonguilles aquí i les tinc aquí de reull. Les estic mirant de reull. En salseta o què? Sí, pues lo que te comentava. Ara et tocarà tallar pa, Alfonso va morir una tarda tonta i al morir sí que em va dir algo, me va dir Matge. Me va dir Matge. Matge? Sí. Matge, dius? Matge... Va dir Matge.
Marge de pedra? No, marge no, marge. Merche? No, marge no, marge. No, he dit merche. Merche tampoc. Merche. Merce? Sí, merce. Bueno, mira, no ho havia pensat en Merce. Mercedes, com lo cotxe. Jo convençudíssima que va dir marge. Bueno, però i quan ho va dir, això? La última paraula que va dir va ser esta marge. Al lecho de muerte? Sí, aquí mateix. Va morir a Jesús. I Jesús, Maria, Josep. Lo tranquil·la que estic jo ara. Sí, viuda, però més bé que rei. Pues sí, mira, que t'he de dir Sí, també. xiqueta. Que de vida només n'hi ha una i s'ha de tirar pa acabant. I quin remei. És el que tu dius, hem de tirar avant. Matge. En te farem cap. Van passar els anys, doncs 15. 15 anys que va morir. I 15 anys vaig passar jo en Alfonset. 15 anys d'amor. I 15 anys vaig passar jo en Alfonset. 15 anys d'Alfonset i tu? Alfonso. No, Alfonso. No li digues Alfonset perquè per tu és Alfonso. No, pues Alfonso. Ai, Alfonset. Se va tindre que morir Jesús. I mira que a mi Jesús mai m'ha caigut bé. Però com? Això, l'hospital no te cau bé ara? Lo 3 de... No m'has entès. Jo què sé. Se va morir un 3 de gener, que és lo sant de Jesús. Vaya lío. No, de lío cap. És que et dic que va morir el dia 3 de gener, i que és lo sant de Jesús, i que a mi Jesús mai m'ha caigut bé. Sempre que he sigut atea. Matge. Tornem en matge. Sí, seguim. Dic. És l'últim que va dir. Matge. No, ara ve el meu concurs. Matge. Ja. És l'últim que va dir el meu home, Alfonso. Ja li pots? Sí, adelante. Endevina el sorollet que sona. El Cintet Morrandes. Una idea pensada i produïda per mi. Cintet Morrandes, jo mateixa, per servir-te. Sí, doncs bueno, amics oients, sí. Avui hem preparat un concurs que es diu Endevina el sorollet que sona. Jo diria que Merche no ho va dir en cap moment. I Cinteta farà un sorollet i tu, Juanita, que estàs aquí a l'altra banda del telèfon, hauries d'endevinar quin soroll és. A veure, va. Ho tens? Va. Vaig. Vale, perquè són 2 segons, el que sentiràs. 2 segons, Vale. Era este soroll. Sí. Ara ja, sí, això tu pots pensar. No ho saps, què era? Tat. Ni idea. Ni puta idea, Tat. Té temps per pensar-se-ho. Ja. Em de donar un temps per a que s'ho pense. Pues mira, de lujo, perquè tinc les mandonguilles que aniré a pegar-los una volteta. Així que torno a trucar en cava. Mira-la. Vinga, va estar. Ha penjat? Sí, enrossiau. Bueno, doncs obrim línies. Amics oients. Adéu. No truca ningú, no? No. Ja. Doncs torna a recordar el número. Ara mateix vaig. Adelante. Te vas enamorar de la teva dona, però ton cunyat no t'ha caigut mai bé, ni te caurà. Truca al telèfon del programa 97770 0169. Pregunta per mi, per Cinteta Morrandes. No està picant ningú, No, Jake, quina mala sort, Perquè dic, per el telèfon de la línia interna tampoc t'estan trucant. Tampoc. Però si vols pico jo algú, Bueno, també és veritat, però a qui vols picar ara? Bueno, tinc el número guardat de Juanita, que ha trucat a ells.
Ja. Pues bueno, truca-li. Truca-li, va. More, bona nit. Com que more? Juanita? Ets tu, Ferran? Ets tu una altra vegada, Tat? Bueno, sóc Hernán i sí, hem tornat a trucar el número que mos havia trucat. Que treballes aquí o què? Sí, estic treballant aquí al de More. Aquí a la pizzeria, sí. I has picat del número d'aquí? Com se n'enteré, Àlex? Flipes? Mandonguilles. No, home, no, sí, ja ho sap. Sí, tenim aquí la ràdio ficada, aquí a la pizzeria. Estem aquí sentint-vos. Vale, pues, bueno, bé. A veure, com més siguéssim escoltant-nos, millor. Ah, sí. I no sabeu quins són lleters, bandidos? No sabem quin rotllet és. Este que tu dius. Un momentet, Juanita. Sí, teta. Pengem la trucada que tenim una altra que mos entra per via interna i l'anem a ficar. Feu. Després te tornem a picar i Feu, que tinc faena també. Que mos han ficat en el tema de mandonguilles ara i anem per... Adéu. Feu, que tinc faena. Adéu. Hola. Hola, amb qui parlo? Bon dia a tothom també. Aquí estic al costat del company Fermín, pelant pataques, que ara les pelem aquí. Però fa molts anys que anem per la carretera esta, que en la meva furgoneta encara anàvem a pelar-les a l'Hospital de Roquetes. Perdona, I ara veig que s'ha modernitzat tot, que me les porten aquí, les pelem aquí sentadets, i després a la festa hasta l'he d'ajudar. Vull dir que fa molts anys que estic jo en ells. Passa'm a Fermín. Bon dia. De veritat, o sí, molt bon company. Pues bueno, hola, Fermín. Bon dia a tothom. Bon dia. Bona tarda. Aquí estem pelant pataques un munt de gent. Estic més d'orgullós de veure que tinc un munt de gent que no l'havia tingut mai, tots voluntaris. Això que diuen que cobrem, no cobra ningú. M'has entès? No cobra ningú. Sí, t'he entès. Això a la llengua, que se la mossegui qui en té falta. Vale. Sí. Més valdria més de dos que no es critiquen. Que si m'aneu criticant, acabarem pronte. Sí, digues que sí. Fa molt que et critiquen o què? Pues això fa... Estem parlant de... Pues jo no estic segur tot això, però de 25 a 30 anys segurs. Vale, Fermín. I bueno, tornant al tema del programa, que avui hem triat que fos l'amor. A mi m'encanta criticar. Ja ho sabem, Cinta. Sí. Així és. Pues això, que si t'agrada fer l'amor. Pues m'ha agradat tota la vida, i ara que m'he jubilat, doncs encara més. Tinc un senyor almacén que xalo el que sempre m'estan entrant a robar, però igual. Ah, sí? Això és que tu tens fa tot al almacén. No, pues sí, tots anys surt bo, gràcies a Déu. Sempre mos hi mirem molt. Que bandido que ets. I què fas per a que et surti el cogollet dur? 500 quilos de bo posem. Compta. Pues més de dia en queda a l'almacén. Vam començar amb 4 olles i ara en fem 11, de 200 litros. Sí, vale. Dis-me en queda a l'almacén, home, que passaré. I tot l'any no en sobra poc, sobra poc. Hi ha molta gent. Vaig, dis-me en queda, home. Au, ja mos despedim, que tenim molta feina i volem de fer nosaltres. Bon dia a tothom i dispenseu si he molestat a ningú mai. Bueno, hombre, que el papari. Que tu saps en queda a l'almacén d'este paio? No, ni idea. Passa erro, home. Segur. Sí, passa. I bona, deu ser bona. Si li roben, bona. Ja et pots ficar els cascos que has Com començat això? amb tu. Com està fet això? I el meu concurs què? Bueno, Cinteta, no tenim cap trucada més, anem en ell. Va. Bueno. Pues bueno, bona tarda, Riveren, com està l'assumpte? Bon dia Bon dia, a bon tots dia. i a totes. Me sento aquí o què? Sí, ja estàs bona bé. tarda. Què tal, com estàs? Estic xorrant perquè vaya sol que cau. Bueno, ja. I has fet el reportatge? Sí, Hernán, porto los deberes fets, però este xec vaya embolic, perquè, claro, he anat aquí a la plaça del Mercat, tal com havíem quedat, per a recollir una mica los testimonis de la gent, de peu de carrer. I quan he sortit d'aquí de la ràdio, m'han posat com un macuto en un micròfono inalàmbric, claro, perquè la intenció era fer el reportatge en directe, i que mos passessin aquí los testimonis de la gent a la ràdio, però, claro, ha vingut un xavalet que està de pràctiques, pues no me diu a la primera que li fot el micròfono a la boca a la tia Amparo de que se mos ha acabat la pila, la mare que ho va parir, he tingut que tirar alternatives. Ja, bueno, però no és en el que havíem quedat, perquè avui la idea era que truquessin per telèfon. Sempre hi ha un pero, Tat. Sí que sempre hi ha un però, sí. Sempre hi ha un pero.
Bueno, però la Però feina per està un feta puntero. i anem on que lo temps apremia. Sí, Quan va, volguéssiu avancem. jo vos començo a dir los testimonis que he recollit de la gent que m'he trobat pel carrer que estava super animada i tenia ganes de participar en el programa. Va, doncs, no se'n parla més. Comencem, Sí. Cinteta, ho tens tot Bueno, amanit. i has triomfat molt, o què? Com ho has fet, això, Xaic? Tenies un Ha anat allí al mercat. reclam? Has fet un bando o com està fet, això? Doncs mira, Cinteta, quan he arribat allí al mercat, allí a les escaletes de l'entrada, he vist que estava lo gitano en la cabra, Ah, sí, en la cabra? tocant l'organillo. I he anat Tocant l'organillo? tocant l'organillo. I he anat cap allí Vaja. i és a la meua. Li he fotut un xut a la cabra, sé que l'ha enviat 2 carrers més cap allà. He pujat dalt del tambutxet aquell i m'he fet un cartellet que ficava debades lo consultori de l'amor. Xiquet, tota la gent allí, vull dir, no, és que me'ls he tingut que treure damunt, que per això arribo suadet com una mà. Sí que estàs suat, Xaic. Sí que sues bueno, va. tu molt, eh? Comencem amb el primer. Bueno, pues lo primer home que se m'ha presentat se diu Onofre, té 73 anys i és veí del Regués. Vale, i aquell home, pues, vine, quan ha vingut, l'he explicat una mica el que era el consultori de l'amor. Però ell, en realitat, el que m'ha dit és una frase. Dic, però bueno, tot està benvingut. Però vos la comento i a veure què en traiem d'aquí. Vale. Onofre m'ha dit que al seu poble s'hi diu molt, que lo més normal és una xona per a un pardal. Vosaltres què trobeu? Jo trobo que qui guarda quan té, menja com vol. Així que al tanto... No, és que, claro, hi ha Onofre. algunes frases ara ja que, a veure, podrien estar considerades com a micromachisme. I això Dic. era micromachisme. Això no era allò dels cotxets així menudets que jugaven los... No, los Cinteta, crios? això que dius tu són los micromachins, però el que deia Hernán, el micromachisme és una altra cosa, que, clar, el comentari d'Onofre pues, estava fora de lloc, però jo he recollit el testimoni de la gent i jo lo dic perquè ningú s'enfade. Però lligant en lo del micromachin, vos dic un altre testimoni. Ella se diu Anabel, és veïna del barri de les Quintanes, d'Amposta, i té 64 anys. I el que mos ha dit és que el seu home té un micropene. Baixa el volumen. Escolta'm, Riberenc, a veure, que això se n'estan en demane. Havíem quedat en consultori d'amor, no que et contesten la vida. I coses íntimes... Sí, Anabel de les Quintanes. Sí, Anabel de les Quintanes. Ah, sí? Ella. Sí, què passa en ella? Que no sé qui és i no la puc criticar. Esa és aquella que era calva? Pues no ho desconec, Cinteta. Cago en la mar. No ho sé si era esta, però claro, jo l'he vist molt animada i després d'això m'anava a dir el nom de l'home i li he dit, para, m'he dit perquè això ja no és una consulta, això és una declaració, em posa el seu home, claro, a un escenari davant de tota la gent que mos escolta que dius, a veure, Sí, per això t'ho dic. Dic, així que te la fava menuda. Pues no, xiquets, jo me pensava que anava per aquí l'assumpte, però sabeu que no, que diu que quan li ho agafa, l'home, se posa a cantar. Conta. Se posa a cantar, ell se posa a cantar. Ah, sí? És com Se si posa a li cantar? agafés Claro, ell ha posat este nom perquè és com que quan li agafa pareix un micròfono, però canta ell, no canta ella. I diu que sempre canta la mateixa cançó. Te la fiquem o la cantes tu? No, ja me la canto I jo. quina és? Mira, m'he quedat sorprès quan m'ho dit, però la cançó és una mítica de Nino Bravo i diu així. Espera't que t'amplifiquem lo micro. Alberti, un beso y una flor, te quiero una caricia y un adiós. Hòstia, doncs cantes bé, Riberenc? Sí que canta bé, sí. Sí, a casa meva m'ho han dit de sempre que tinc una veu molt sensual. I se veu que aquí al final, quan diu adiós, se li cruzen els ulls i se li fiquen de color blanc. Se veu que hi ha arribat pues, al gustet màxim. El gustet màxim és literal del canto, no? Riberenc, continua. El pròxim testimoni que tinc és una cançó, si voleu. Jo no pensava cantar-la, però ja que m'has dit això, si voleu, vos la dic cantant. Pues sí, home, cantant. Te busca algo sinteta. Sí, te fico una base funky
Una miqueta electritzada. Va arrencar. A veure què trobes. Com vulgui, Riberenc. Tanqueu els ulls i imagineu-vos que estic nuet. Allà vaig, Quan jo era petitet em donaven llet de porc i ara que sóc més grandet me la trac pel cigalot. Llet de porc, cigalot, llet de porc. Bé. Hòstia, bona. Perdó, no ho havia dit, però això és el testimoni de Josep Antoni. Realment, és una cançó que cantava Sunnet fa uns anys. Vaya consultori, xec. Tot va relacionat en la titola. O sigui, veigues si poguéssim d'alguna manera tornar al consultori. Va, anem en la següent. Sí, tens raó, Hernán. Ne tinc una aquí. Vos poso en context, ¿vale? Ella se diu Griselda, és una dona de Roquetes, separada de fa 5 anys, ¿vale? del seu home, Mario, i el que mos ve a comentar és que diu que el seu home la va deixar per una xica més jove, d'un país de Sud-amèrica, que no sabem ben bé quin és, però diu que ella mos vol preguntar de que l'home creu que la va deixar perquè esta noia lo crida papi. I llavors, clar, la consulta és: vosaltres trobeu que se van separar perquè esta noia el crida papi i Griselda mai de la vida li ha dit la mateixa paraula? Jo és que m'he perdut una mica, Riberenc. Jo estava buscant un papi xulo. No, a veure, sé que és una mica embolicat. Griselda va deixar Mario perquè Mario a Griselda mai li havia dit papi. Griselda, el que mos volia comentar, ella volia saber Papi xulo. si nosaltres pensàvem Papi que el seu xulo. home l'havia deixat perquè ella mai li havia dit papi i esta nova nòvia que té li diu papi. Ja, però com nosaltres aquí no diem papi... Jo això ja l'he contestat i he dit, bueno, dic, a veure, si me dius que és de Sud-amèrica, lo papi allà és com un carinyo aquí. Però bueno, Sí, jo sí, vos sí. tiro la pregunta perquè ella pues, ho ha volgut exposar per tots. I tu, Riberenc, no em pagaries un viatge, per trobar algun papi xulo? Per demanar que no sigui, no? Sí, tu no saps aquella que diuen que qui paga descansa? Pues que me'l pague el viatge. I si no t'apartes l'escopinyó, també la sabia. Has vist? Pesetero. Continuem o com ho No, fem per això? avui ja ho És tindríem. un pesetero. Pues bueno, amics oients i Riberenc, moltes gràcies per acompanyar-nos. Anem a acabar una cançó que, si vols, molt la pots cantar també. Sí, canto per acabar-ho, això. Pues vale, la que tria Cinteta, tu de base pots dir el que vulguis. I bueno, no diguem el concurs que m'havia inventat de quin és el sorollet que sona. Què? No diguem la resposta correcta o què? No, home, al no picar ningú ho podem aguantar una setmana més. És que no sé si em podré aguantar una setmana, Sí que podràs. Anem en la cançó. Ho intentaré. Pues bueno, amics oients, si voleu, mos veiem la setmana que ve aquí, a un altre podcast del Terreno. Va, home, que es debades. Desesperada, porque nuestro amor es una esmeralda de un ladrón. Robó, sí, desesperada. Tot és molt fabulós, misteriós, somiador. Jo vull fer amb tu aquest viatge estrany i molt llunyà. Has de viure ben despert, no mirar cap enrere mai. Només així, ben a la guait, podràs triomfar. Aixeca el cap, omple't el pit, si vols que t'estimi. L'amor és fort i resplendent, has de ser valent. Vull viure d'aventures i vull viure-les amb tu, perquè sé que també ho vols. Tothom vol sentir amor i tenir joia al cor. Però per aconseguir-ho abans hauràs de lluitar. Ja sé que ho faràs per mi, perquè vols el meu amor. Si estàs allunyat de mi, pensa que amb la teva absència el meu cor